Hola, bon dia, què tal? Em dic Santi. Farem el taller de fuet? Doncs va, fantàstic, doncs. Endavant. Fer país és cuidar la nostra gent, cuidar els productes i que la gent pugui menjar la màxima qualitat. Bueno, guaita, ja estem a dalt a l'obrador, farem el fuet. Col·laborem en Fem País perquè tenen productes de proximitat de Catalunya i creuen en nosaltres i a més, doncs, bueno, ens porten gent que creuen en la filosofia i en el producte aquest de proximitat. Qui vingui a Cala Tresona, l'experiència comporta doncs, fer el fuet, deixar-lo assecar i degustar-lo. Bé, amb aquesta experiència primer hem rebut una molt bona explicació de com és aquesta elaboració amb una botifarra de proximitat. El que més m'ha agradat és l'elaboració, l'explicació i com pressionar lo just i necessari perquè surti el xurro. Realment ha sigut exquisita amb la degustació al menjar, o sigui, marca diferències.